La manifestació del camp acaba davant de la delegació del govern. El major índex d'incendis forestals s'ha produït a l'Alacantí i el Baix Segura continuen sense aigua. La Ribera no ha cobrat per la pantanada. El Càsser d'Estil a Cocentaina ha produït El Càsser de Dol i els mitjans de comunicació. l'economia a la baixa. La pèrdua de llocs de treball és constant. És necessari un pla d'ajuda social. les costes valencianes. La Malvarrosa organitza patrulles contra... El barri del Carme cau a trossos. La pluja àcida dels ports de Morella no té responsable. Seguim pagant l'autopista. L'Altet perd categoria. Tota la vida ens han tret els impostos. I algú vol que paguem més. Mentre qui decideix on invertir-los no en té mai prou. És molt difícil explicar-ho, encara que alguns ho intenten. No hi ha dret, ens estan traient el suc i crec que ja n'hi ha prou. Clar, és que estos que mai han volgut fer-se amb tots els diners i per això hi ha tanta corrupció. Mira, si els que ja tenen el poder econòmic volen fer-se ara amb el poder polític, encara es deixaran més apanyats. La possible solució al problema està en un concert econòmic amb l'Estat. Si no, és impossible l'autogovern, perquè mai tindrem més diners. Com la gent de Barcelona, així també haurien pogut fer rendables les inversions, si les hagueren fet. Entre flores, fandanguillos y alegría, nació mi España, la tierra de mi amor. Solo Dios pudiera hacer tanta belleza, que es imposible que puedan haber dos. Y todo el mundo sabe que es verdad, y lloran cuando tienen que pagar. Por eso se oye este refrán, que viva España, y siempre lo recordará, que viva España, la gente canta con ardor, que viva España, porque esto no tiene color, España es la mejor. Pero frenar no es gloria d'Espanya, tots a una veu, germans paguem. Segons el sistema de finançament actual, l'Estat espanyol recapta els impostos que genera l'esforç fiscal de totes les persones que viuen i treballen ací. Els impostos valencians a l'Estat es queden en 2.651.693 milions de pessetes
i d'ells ens en retorna només una part, 1.851.693 milions que no arriben a cobrir les nostres necessitats. Al 1991 donem 800.000 milions de pessetes més dels que rebem. Per fer-nos una idea més clara, comparem la xifra del que paguem i rebem els valencians. Paguem 71.500 pessetes i ens en retornen 50.364. Pot ser l'exemple més clar és este. Cada espanyol paga 100 pessetes i en rep 115. Un valencià paga 100 pessetes i li'n retornen 71. Mentrestant, tenim unes pèrdues significatives d'empreses valencianes en capital autòcton, com són Valenciana de Cementos, La Fosforera de Montcada, Pascual Hermanos, Cartonaje Súñer, entre d'altres. I podem dir que els preus agrícoles estan per terra. La taronja, les creïlles, la mel·la, la tomaca... Ni els llauradors ni els comerciants estan traient beneficis. El que sí es manté car és el preu de la vivenda. Com que els nostres impostos no els controlem, ni ells atenen les nostres necessitats ni deixen que puguem fer-ho des d'ací. No tenim encara el Parc Central de València. A la televisió valenciana predomina el castellà. No es fa suficient doblatge ni producció pròpia. Però continuen suprimint unitats a l'escola pública i l'autopista és de peatge i caríssima. Encara continuem patint passos a nivell dins de les poblacions. El tren d'alta velocitat no ens enllaçarà amb Europa, sinó probablement amb Madrid. Continuem sense tindre canals que atenguen el dèficit d'aigua a les comarques del sud. Als nostres llauradors no els arriba la solidaritat per a poder ser competitius i els trauen a puntellons del camp. Igual que a les nostres empreses de la sabata, del moble, de la ceràmica, del joguet. Els aeroports valencians perden categoria i és més difícil que arriben visitants i turistes. Com a mostra final, encara continuen regatejant-nos els diners que poden reparar la injustícia de la pantanada de Tous. I tenim ací més treballadors sense faena que la mitjana espanyola. Avui, per atendre els servicis municipals, només ens deixen la possibilitat de cobrar més impostos. És per això que sempre som els ajuntaments, els parents pobres, que ens hem de posar a mal amb els veïns. Tenim uns serveis muntats que són necessaris, però el seu cost és difícil de mantindre per a un ajuntament. Per tant, gran part de la nostra gestió és sempre anar a buscar els diners allà on estem. A un alcalde també li agradaria poder atendre sectors amb greus problemes, com són l'agricultura i el comerç local. Però la veritat és que hi ha moltes dificultats econòmiques per aconseguir-ho. Hem de canviar el model de finançament per tal de poder resoldre els nostres problemes. No podem estar esperant sempre que els diners vinguin de Madrid. Unitat del Poble Valencià proposa el concert econòmic com a alternativa al model de finançament actual, segons el qual l'Estat espanyol recapta tots els impostos dels valencians i en retorna una part en forma de despesa. Amb el concert, recaptaríem i administraríem els nostres diners després de donar el percentatge de solidaritat i de cost pels servicis comuns. Amb el sistema de concerts, el govern del País Valencià disposaria de quasi un 100% més de recursos disponibles i s'eliminarien els actuals problemes de tresoreria causats pel retard en el lliurament dels recursos per part de l'Estat. Seria possible una administració d'Hisenda valenciana amb capacitat per a respondre a les necessitats de les nostres empreses pel que fa a infraestructures i comunicacions, investigació tecnològica, formació professional, capacitat organitzativa i accés a finançament. Amb capacitat per fer que l'estalvi valencià es transformi en inversió, en empreses autòctones, un element bàsic per l'equilibri de la nostra economia i per la nostra no dependència econòmica de l'exterior. Amb capacitat, en definitiva, per millorar el nostre benestar i la nostra qualitat de vida. Per tant, no solament l'IRPF, sinó tots els impostos que generem els valencians s'han de quedar al nostre país, perquè puguem complir la funció redistributiva de justícia social i de creació d'infraestructures comuns per a la societat valenciana. Hi ha pobles que necessiten la nostra ajuda. En la unitat del poble valencià som solidaris. I per a ser-ho, els valencians necessitem disposar de tots els nostres recursos. Només des d'un país fort econòmicament
podem assumir-ho. Tal com vostès han vist, Unitat del Poble Valencià denuncia ben clarament les dificultats i els impediments que suposa la dependència econòmica del nostre poble. Paguem religiosament i molt i no serveix per a res. Els de Madrid van a la seua i així no planten cara. Només un partit com Unitat del Poble Valencià, que no depèn de Madrid i que té solucions als problemes d'ací i es pot plantejar seriosament i sense fer riure, pot denunciar la humiliació que suposa l'anar a Madrid a parar la mà. La societat valenciana no es mereix aquesta solidaritat tan beneficiosa per a ell i tan poc rentable per a tots aquells que vivim i treballem ací. Estem convençuts que vostès, com jo i Unitat del Poble Valencià, han vist com malgasten, com tiren els impostos que generem ací. Si volem un país millor, lliure, solidari i net, convé que comencem ara ja reclamant què fer dels nostres diners i com administrar-los si no volem perdre el futur com a poble. Depèn de tu, que no ens deixen sense res.